La Generalitat posa en marxa un nou programa de rehabilitació adreçat exclusivament a les dones preses en els 5 centres penitenciaris catalans. Un tractament que per primera vegada s'aborda des de la perspectiva de gènere. Les dones són el 7% de la població reclusa a Catalunya. Van arribar a Batràs sense autoestima i amb por. Estan a presó preventiva o ja condemnades, la majoria per robatoris o per tràfic de drogues. Fa poc s'han incorporat al nou programa. És per autocontrol emocional i per valorar-nos més com a dones. Quan llegué aquí, creia que eres molt dependent de mi marit. I jo, con esta classe, me ajudó a perceber que no dependo d'ell per a nada. Aquí é uma vivência do feminismo, porque é como, não sei, uma cidade só de mulheres, é um mundo paralelo, sabe? Então, nós enfrentamos todo esse machismo. Les dones perceben la presó com una doble condemna, la judicial i la social, per trencar el nucli familiar, tot i que 6 de cada 10 han patit violència de gènere. El programa les ajuda a afrontar, per exemple, la maternitat a presó i a descobrir les seves mancances. Si les faltan hábitos laborales, si tienen que abordar un problema fuera, si han tomado decisiones irresponsables, ¿cuáles son esas decisiones? Els centres penitenciaris han de ser permeables a la societat, han de ser permeables a l'exterior. La visió de gènere a les presons és imprescindible. Viuen entre reixes pendents de pagar el seu deute o de judici. Fora van quedar la droga o mals companys, però la família també. Ara intenten reconstruir la seva vida i per això necessiten trencar els seus murs interiors per quan surtin.